Unitat i cohesió és el que avui ha volgut escenificar el Partit Popular la presentació de les noves cares que s'incorporaran dins l'executiva de la Junta Insular. El més destacable és la incorporació d'Antoni Pastor. El manacorí va presentar candidatura en el passat Congrés de Mallorca, on Joan Roger va aconseguir una victòria molt ajustada. En aquell moment, Pastor no va considerar oportú integrar-se a la nova executiva. Ara, la nova etapa de Bauçà ha permès tancar ferides que aleshores quedaren pendents, però Bauçà no ha comptat amb el batlle de Calvià, Carlos Delgado. Creu que ara és moment de fugir d'ambicions personals i de fer pit. Jamás governaremos las islas si no somos capaces internamente de mantenernos unidos, cohesionados y sobre todo hacer un frente común. Los enemigos no están dentro del partido, los contrincantes están fuera. Nuestro objetivo es ser responsables, hoy más que nunca, a fin de que consigamos que el gobierno de las Islas Baleares tenga un color popular de 2011.